Manifest Mazón, dimisión, 9 de novembre de 2024. El dimarts 29 d'octubre, a les valencianes i els valencians es va caure el cel damunt. No va ser només tan sols pels 500 litres de pluja, sinó també perquè va començar el pitjor episodi de la història de les ignomínies polítiques i de les tragèdies humanes al País Valencià. Amb centenars de víctimes. I milers de persones afectades. Estem de dol per les més de 200 persones que han perdut la vida i per les desenes que encara estan desaparegudes a hores d'ara. Recordem que la cronologia contrastada pels serveis meteorològics ja ens indicava com van ocórrer els fets. L'alerta roja d'EMET al matí, el silenci de la Generalitat, els avisos d'apunt, oratge durant tot el matí, el silenci de la Conselleria d'Educació i la no suspensió de les classes, el coneixement de les pluges descontrolades a les capçaleres dels rius, el silenci del secretari autonòmic de Seguretat i Emergències i, en darrer lloc, la declaració de Carlos Mazón per a dir que a les 6 de la vesprada la dana hauria minvat i, posteriorment, el desbordament del barranc del Pollo. I no va ser fins a les 8 que es va llançar l'alerta a la població, quan acabaven les jornades laborals i bona part del país ja estava inundat. Per no comprometre els interessos de l'empresariat i els guanys del capital, es va posar en risc la vida de milers de treballadors i treballadores del poble. Aquesta és la demostració més clara i flagrant que el govern valencià no està al servei de la ciutadania, sinó al servei dels interessos de les empreses, que van obligar milers de treballadores i treballadors a acudir al seu lloc de treball i milers d'infants i adolescents als centres educatius. En comptes de protegir la població, la Generalitat s'ha limitat a intentar tapar la negligència davant d'aquesta crisi, que té diverses causes. Per una banda, la negació del canvi climàtic per part del govern i l'especulació i la construcció desmesurada que s'han fet durant dècades i que només han servit als interessos econòmics en detriment de les necessitats del territori. Per una altra banda, la decisió de la Generalitat Valenciana de no enfrontar-se a l'empresariat. Condemnem sense pal·liatius el retard inexplicable en l'arribada de les intervencions dels cossos d'emergència a les localitats afectades. Tot això provocat per una falta d'agilitat i coordinació entre les administracions autonòmica i estatal, ja que fins el dijous 31 d'octubre, dos dies després dels fets, la Generalitat Valenciana no va demanar ajuda. Tampoc va deixar que acudiren efectius d'altres territoris, Catalunya, País Basc, etc., que ho havien sol·licitat immediatament després dels fets. Així, el poble valencià s'ha vist durant 5 dies abandonat a la seva sort i abocat a treballar de manera solidària i voluntària per a fer tasques pròpies dels cossos d'emergència. Les persones voluntàries s'han exposat a problemes de salubritat que podrien provocar una emergència sanitària. Soc Sandra Cuevas, de Picanya. Critiquem també el govern de l'Estat, que hauria d'haver pressionat de manera contundent i immediata al govern valencià davant la seva inacció per tal d'intervindre a tots els efectius disponibles i ajudar a la ciutadania a reconstruir les seues vides. Tot això ens condueix a demanar que la reconstrucció es faci a través d'un canvi de polítiques econòmiques i socials que posen la vida al centre. No es pot deixar en mans del capital el redreçament, tampoc en mans d'un govern incompetent que ha demostrat no saber estar a l'altura de les circumstàncies. És per això que demanem la dimissió del Consell, el replantejament de les polítiques econòmiques, l'activació de mesures concretes d'ordenació del territori i de mesures urgents
quan el canvi climàtic, l'adopció i la consideració del dret de l'habitatge com una de les prioritats centrals d'aquest canvi de direcció. En conseqüència, exigim la dimissió del president Mazón, incoació d'ofici del procediment judicial que determine i depure les responsabilitats per les conseqüències evitables de la catàstrofe, que oferisca alternativa residencial, reconversió dels pisos turístics en llars per a totes les persones afectades i totes les mesures necessàries per a garantir el dret a l'habitatge, pisos buits de banca rescatada o fons voltor, Sareb, contractes de lloguer de grans tenidor, etc. Que reforça el servei de transport públic, ja que moltes persones han perdut el seu mitjà de transport. Que es prohibisca la construcció en zones inundables i en la línia de costa. Que es condemne el deute il·legítim i es reinvertisca en sanitat, educació, serveis socials i infraestructures d'emergències. Que s'augmenten els impostos a les rendes altes. Que es garantisca que totes les persones de rendes baixes, independentment de la seva condició administrativa, persones migrades, persones sense assegurances, etc., tinguin accés a les prestacions públiques per a la reconstrucció. Per totes les víctimes d'aquesta desgràcia, per les persones afectades pels efectes sense precedents d'aquesta dana, que han perdut familiars, amigues, amics i cases, Mazón, dimissió. El manifest de les entitats cíviques i socials que han convocat aquesta concentració i manifestació a València i que ha acabat a les portes del Palau de la Generalitat a la plaça de Manises. Un manifest en el que ha criticat durament la gestió que s'ha fet des de la Generalitat Valenciana i les conseqüències de la dana.